Sí, ara necessitem saber com es pot entrar. Fixa't, cases del doctor Malèvol a les 12 en punt. Compte! Mr. Força, equipa el canó d'ions. Sí, Electro, preparat per a disparar. El disparat des de la superfície. Maniobra d'evasió! S'ha de poder entrar d'alguna forma. Allà està! Mira, la porta es tanca! Queda poc de temps. La porta! Confia en mi! Tinc un pla! Agarra! Tota la potència als escuts reflectors davanters! Electro! No anem a aconseguir-ho! Per fi hem arribat! El destí de Llíria està en les nostres mans. Hem de tirar esta porta a baix. I com? Professor Super, ajuda'ns a obrir esta porta. Sí, no n'hi ha temps que perdre. En efecte, xics, el doctor Malèvol no s'eixirà amb la seua. Heu d'alliberar a l'alcaldessa. Doctor Malèvol, és el teu final. Els meus superherois. Ja podeu passar, tinc grans esperances amb vosaltres. Adeu. Ei, Sarri, allà, és el doctor Malèvol. Ajudeu-me! Ajudeu-me, superherois! O el doctor Malèvol destruirà Llíria! És l'alcaldessa! Heu arribat molt lluny els meus volguts Electro i Mr. Força, però mai acabareu amb els meus plans. Llíria serà destruïda i construiré en el seu lloc molts civilitzats. I també construiré un gran casino al llum perquè tots els diners dels habitants de Llíria siguen per a mi. Això mai, doctor Malèvol. Veritat, Mr. Força? I que ho digues, Electro, ja tinc ganes de patejar-li el cul. Il·lusos mamarratxos, no teniu res a fer. Fredman, Hipnòtic, són tots vostres. Vos anem a destrossar, Electro i Mr. Força. Sí, això farem. Ja ho veurem. Acabeu amb ells! Destruïu-los! Em faré ric! Mareig, siguem superherois. Estàs bé, Electro? Sí, només un poc marejat. Mai acabareu amb mi! Vais ací i t'ho demostrarem. Aniré i veureu què passa quan algú intenta acabar amb els malèvols plans del doctor Malèvol. Com se passa? És que m'ha criat ma mare i m'he d'anar a berenar. M'he d'anar. Jo, ara que estaven en el millor moment, sempre fas igual. I ara que juguem? Superherois, que et deixeu